Durant la campanya de Nadal augmenta l'activitat comercial, però paral·lelament també ho fa la delictiva. És per això que des del cos dels Mossos d'Esquadra s'ha posat en marxa una acció destinada a prevenir els robatoris en els comerços, que es fan més evidents en aquesta època de l'any. La Núria i el Joan són una de les moltes parelles de Mossos que hi ha a tot Catalunya, encarregades d'informar els propietaris de locals i comerços dels municipis de Blanes, Lloret i Tossa, el que es coneix com la Selva Litoral. Porta a porta reparteixen als establiments un fulletó on s'hi exposa de manera genèrica els consells de seguretat que s'han de seguir per evitar els robatoris, com per exemple què s'ha de fer per tenir cura dels diners guardats a la caixa, o les tècniques de vigilància que poden aplicar a cada tipus d'establiment, o que cal comprovar sempre les targetes de crèdit i els bitllets d'euro. La mesura compta amb el suport dels comerciants, que ho veuen amb bons ulls. Millor perquè sempre se poden, o sigui, el que vulgui anar amb una mala idea, sempre, si els veu, es pot frenar més. La campanya de seguretat és d'allò més benvinguda, ja que alguns comerços asseguren haver patit robatoris. Per tant, continuen reclamant més presència policial al carrer. Molta més, perquè en tenim molt poca, tant de policia municipal com de Mossos d'Esquadra. Hi ha vegades que hi ha coses que fan respecte. No sempre, però a vegades tu pots sortir al carrer i durant 2 hores o 3, ni 4, ni en tot el dia no trobes a ningú. O sigui que jo crec que hi hauria d'haver més presència. Precisament perquè no es produeixin robatoris al llarg dels dies de més activitat comercial, els Mossos d'Esquadra diuen que reforçaran la vigilància amb més dispositius. Tot i això, insisteixen en que es fa imprescindible la implicació dels comerciants per evitar-los. Amb la policia, que faci la feina no n'hi ha prou. És a dir, aleshores aquí sí que és molt important que el comerciant, les persones diguem-ne que durant aquests dies porten a terme una activitat comercial a nivell de polígons, eixos comercials, etc., s'impliquin activament i entrin en complicitat amb nosaltres per poder tirar endavant aquesta campanya. La Selva Litoral no és una zona especialment conflictiva pel que fa a robatoris a comerços, però des dels Mossos d'Esquadra ja s'estudia la possibilitat d'estendre campanyes de seguretat com aquesta a altres èpoques de l'any.